Estàs fent quart d'ESO? Ja saps què faràs el curs que ve. A la formació professional de l'Institut Montsià d'Amposta podràs estudiar administració d'empreses, comerç i màrqueting, indústries alimentàries, hoteleria i turisme, imatge i so, informàtica, manteniment industrial, electricitat, serveis a la comunitat i automoció. T'esperem a la jornada de portes obertes el dimecres 24 d'abril a les 7:30 de la tarda. Institut Montsià d'Amposta. Més informació sobre l'oferta educativa a la web del centre. I continuem al Despertador d'U Ràdio avui 18 d'abril, dijous, i tenim una entrevista molt especial perquè anem a parlar de formació i en aquest cas a Amposta, a l'IES Montsià, que ja prepara les jornades de portes obertes, i per parlar-ne de tot plegat tenim el seu director, Carles Anyó. Molt bon dia. Bon dia, Àngel. Què tal, Carles? Jo estic meravellat de la formació que tenim al territori, en aquest cas a l'Institut Montsià. Explica'ns una mica que el proper dimecres 24 d'abril ja són les primeres jornades. Sí, les jornades de portes obertes. El 24 d'abril, que és dimecres, a les 7:30, fem jornades de portes obertes per a PFIs, itineraris formatius específics i grau mitjà. És important per a tothom que vulgui estigui plantejant ja què farà el curs que ve, sobretot si esteu fent quart d'ESO, pues que poguésseu ja anar tenint en consideració pues, totes les opcions que tenim al territori, i dins de totes elles pues, les que oferim des de l'Institut Montsià us acollirem de molt bon gust. Perquè este dia és més específic a alguna edat concreta? Bé, avui en dia la formació professional és per a tothom. Hi ha una línia pues, de tots els joves que segueixen el seu itinerari formatiu, que en el moment que acaben l'ESO, sobre els 16 anys, és el moment de triar si volen seguir pues, pel batxillerat o si prefereixen seguir per una rama de formació professional. De tots aquests joves hi hauran gent que potser l'ESO no li ha anat bé o no és el que ells esperaven o no és el que no se n'han sortit prou bé, per aquest seria molt recomanat els PFIs, els programes de formació i inserció. A l'Institut ne fem 4, un d'informàtica, un altre de vendes, un altre d'electricitat i un altre de muntatge i manteniment industrial. Per tant, si en aquest cas l'ESO pues, no l'has acabat o no saps allò que te trobes en una edat que no saps, estos programes són específics per a això. Sí, això són específics, i al mateix temps que fas formació professional també traus el títol d'ESO que no t'havies pogut treure en el seu moment. Perfecte. Després puc accedir a un cicle formatiu perfectament? En acabar-lo pots accedir a un cicle formatiu de grau mitjà i continuar el teu itinerari formatiu. Veig que itineraris formatius específics, què és això? Bueno, els itineraris formatius específics és una altra línia que és per a alumnat que té discapacitat cognitiva lleu o moderada. Això, alumnat que potser ja en la seva etapa ESO també pues, han tingut un dictamen de l'EAP, poden fer formació professional com tots els altres de nivell 1. Simplement aquesta formació professional està adaptada, es fa en 4 anys en lloc d'en 2 anys, i nosaltres oferim un auxiliar de vendes i atenció al públic. Molt bé. Llavors ja passem al dimecres 8 de maig, que també ja acabeu d'oferir ja tot el planter de formació. Sí, ho separem perquè últimament ve molta gent a les jornades de portes obertes, i si venen tots el mateix dia... Allí aglomerareu. Sí. Mira que és gran l'institut, però... Sí. No els podem atendre tots alhora, i d'aquesta manera pues, ens podem dedicar millor a uns i als altres. Per tant, el dia 8 de maig a les 7:30, llavors fem el grau superior i fem els cursos d'especialització. Vale. A veure, anem per parts. Els cicles formatius de grau superior. Suposo que tots no te'n pots recordar, però sí? Vale. Mos pots dir una mica a aquells que vulguen de dir vull anar a l'IES Montsià, a veure què fan, què podem trobar? Al Montsià, o sigui, tenim 10 famílies professionals, per tant tenim estudis per a tots els gustos, hi ha famílies industrials com automoció, electricitat, manteniment industrial, indústries alimentàries. Hi ha famílies més de serveis, com administratius, comerç, hoteleria i turisme, serveis a la comunitat, tenim informàtica, tenim imatge i so amb el cicle dels videojocs, un cicle que molt estimat i molt demanat, també. I escolta, que també inclús este cicle esteu, per exemple, implicats en el Fab Lab, que és l'únic centre del territori d'aquestes característiques. Sí. Col·laborem molt en l'Ajuntament d'Amposta, tenim uns quants projectes entre mans,
I una de les coses que fem conjuntament pues, és en la impartició d'aquest cicle, pues, utilitzem dependències del FabLab per a impartir el primer curs d'aquest cicle formatiu. Més cosetes de cicles formatius, algo d'educació potser, té més... Ara va sortir l'oferta formativa nova per a aquest curs 24 i 25. Les dues novetats que tenim a l'Institut Montsià per a aquest curs, tenim un grau mitjà que es diu elaboració de productes alimentaris, amb la qual cosa completem tot un itinerari formatiu dins del perfil professional d'indústries alimentàries, perquè també hi ha el grau superior que es diu processos i qualitat en la indústria alimentària. Tenim un molt bon laboratori, hi ha un molt bon obrador, i el grau mitjà d'elaboració de productes alimentaris està relacionat amb cuina, envàs, processament, també en temes relacionats amb el màrqueting de producte alimentari, d'acord? Per tant, animo a tota la gent que estigui interessada en aquest sector a que vinguin a la jornada de portes obertes a conèixer més sobre aquest tema. A més, sé que molts empresaris no reclamaven també que hi hagués formació al territori d'aquest tipus perquè pareix, no?, que una mica aquest sector estava una mica oblidat i això fa que se sume, no? Aquest sector té molta demanda de personal qualificat i realment hi ha poca oferta, o sigui, hi ha poca gent preparada per treballar amb això. Llavors, ve a completar i a intentar alinear una mica l'oferta formativa del territori amb la demanda també industrial que tenim al territori. Grau superior, hi haurà novetats? I en grau superior també s'ofereix un cicle formatiu de grau superior de sistemes electrotècnics i automàtics. I aquest és el grau superior dins de la família d'electricitat i electrònica. Nosaltres ja oferim un grau mitjà, que és un dels més antics que s'ofereix a l'Institut des del primer inici, que és instal·lacions elèctriques i automàtiques, i això també dona recorregut a l'itinerari formatiu. O sigui, la família d'electricitat ara mateix, una de les més completes que tenim a l'Institut, perquè tenim des d'un PFI d'electricitat, tenim un grau mitjà, tenim un grau superior i hi ha un curs d'especialització també en robòtica col·laborativa. Això és el que jo et volia preguntar, perquè he vist curs d'especialització. Això ben bé entenc que és com una espècie de màster dels cicles de, no, formatius? Molt bé, sí. Popularment se'l coneix als cursos d'especialització, se'ls ho diu el màster de l'AFP o el postgrau de l'AFP, és per a gent que hagi acabat un cicle formatiu, però una novetat d'aquest any és que pot accedir a altra gent que tingui experiència en el sector. Per exemple, gent universitària que volien entrar en aquests màsters d'AFP perquè realment són molt pràctics i et posen molt en la línia ja de hands-on, o sigui, posem-nos a treballar amb el tema, i fins ara no podien entrar. A partir d'aquest curs també poden entrar. Nosaltres n'oferim tres, un de ciberseguretat, per a gent més afí a les famílies informàtiques, un de vehicle híbrid elèctric, que és una cosa també molt puntera i molt novedosa per a gent que estigui més afí a la part d'automoció, i aquest de robòtica col·laborativa, on es tracten uns robots industrials que es diuen col·laboratius, que permeten doncs, treballar conjuntament amb persones d'una manera més segura. Veig que a l'Institut Montsià us esteu ficant el peu al canó, no? De dir, veient la realitat també del territori, modernitzant en treballs que potser que, no? Acabes de dir coses, ciberseguretat o la robòtica col·laborativa, això fa uns anys no sabíem què era i vosaltres esteu no? donant aquest tipus d'oferta formativa i estan a la realitat, no? del moment. La formació professional avui en dia està molt, molt, molt alineada amb les necessitats del teixit productiu del territori. Això és una bondat que, doncs, sincerament, és de tota la formació professional. S'estan fent molts esforços per posar-nos tots al dia i a l'Institut Montsià, doncs, per suposat que tenim molt de tracte amb moltes empreses, fem jornades, fòrums, de tal manera que ens apropem molt a les empreses, l'alumnat pot apropar-se molt a les empreses des del primer, d'acord? Fem moltes activitats, visites a empreses, volem saber quines són les seues necessitats i expectatives, de tal manera que traslladem tot això als nostres estudis. També en les noves formes de treballar, d'acord? Potenciació de les soft skills, que es diuen aquestes habilitats toves, més humanistes, d'acord? Doncs estem en tot això.
Entenc que va molt alineat, no? Empresa, formació, vull dir, ha de hi haure una simbiosi important, i crec que suposo que l'equip de l'institut és el que treballeu també, no? Sí, estem, això, intentem estar molt prop de les empreses per saber quines són les seues necessitats. També una línia que intentem potenciar molt és el tema del treball en projectes, projectes que fem a l'institut. Hi ha un mòdul que és el mòdul de projecte, però més enllà d'això, utilitzem aquests projectes en molts altres mòduls, moltes altres assignatures, i el nostre projecte complet és un projecte que intervé una empresa que té una necessitat, que ens fa de client, que utilitzem aquest projecte per aprendre coses que estan pues, alineades amb un dels mòduls que nosaltres impartim. Tenim moltes vegades una part de transferència del coneixement amb l'empresa, o sigui que realment li estem fent una cosa innovadora. Tenim un tema d'emprenedoria també alineat amb els projectes, on aquest projecte pugui ser considerat per l'alumne pues, com una llavor per a una futura autoocupació o una futura idea per a desenvolupar dins d'una empresa. Llavors tenim un pack bastant complet en el treball de projectes que crec que també per a l'alumne és molt interessant, perquè surt d'allí i sap fer coses concretes i completes, eh? No sap fer coses soltes aquí i allà. Això és important, eh? Que una vegada quan acabes una formació te'n dones compte de que pot ser útil al món laboral, perquè moltes vegades, jo he estudiat una carrera i me'n recordo que quan vaig sortir vaig dir, bueno, i aquí jo ara què faig? Vale? Perquè sí que tens molta teoria, però després la pràctica costa molt, i la formació professional també no et fica en esta realitat. Recordem per a totes aquelles persones que ens estan escoltant, dimecres 24 d'abril a les 7... Sí, Carles. Bé, no et volia tallar, però no, per favor. Com que anaves a recordar les dates, volia recordar a la gent que ara quan diràs les dates és molt important que la gent faci les preinscripcions. Jo és que t'ho anava a preguntar. Cal fer... És molt important, perquè les places a la FP, últimament hi ha molta gent que vol cursar formació professional i hi ha certs cicles que t'has de preinscriure sí o sí. Si no us preinscriviu, serà de vegades difícil inclús d'entrar. Per tant, jo recomano a tothom, vingueu o no vingueu a les portes obertes, però en les dates de preinscripció, que són al mes de maig, també us recomano que entreu a la pàgina web de l'Institut Montsià i allí podeu consultar totes aquestes dates, però per a les dates de preinscripció, que són al mes de maig, sisplau, feu tots la preinscripció i totes, perquè realment és important per a poder estudiar allò que vulgueu estudiar. Estava mirant, evidentment, a la vostra pàgina web. Escolta, ho teniu molt complet i tot molt ben situat, perquè estava inclús veient la convocatòria de beques, que això també era un tema que a veure, moltes vegades hi ha moltes realitats en aquesta societat i que no sigui un impediment no el poder estudiar, i hi ha beques, no, per a això. Hi ha moltes beques per a poder estudiar formació professional, tant per a grau mitjà com per a grau superior, com per a PFIs, IFES, i... Jo crec que tothom té un lloc allí, si vol estudiar, doncs hi ha moltes maneres de fer-ho. També, si ara que has dit la pàgina web, si entreu a la pàgina web del centre, tenim xarxes socials, estem a Facebook per als més grans, estem a Twitter per als més d'empresa, però estem a Instagram, d'acord, per a tothom, i després també estem a LinkedIn, i allí podeu veure moltes de les activitats que fem. Pues si voleu xafardejar una miqueta què és el que es fa a l'institut, podeu entrar a les xarxes i veureu pues, fotografies i coses sobre moltes de les activitats que fem. Jo estic entrant, Carles, com tu molt bé has dit, i evidentment, a més, està superactualitzada, i tot allò que feu, que veig que no pareu. També, perquè no ho hem de dir, les famílies, els pares i mares dels alumnes que properament puguen entrar, que també no, puguen també fer una visita virtual, si volen, perquè la veritat és que deixaran els seus fills o els més adults, perquè fa un rato parlàvem. Pots tindre 40 anys, dir què he fet jo en el que havia estudiat, vull canviar, i la formació professional també fa que aquest canvi sigui àgil i pugues inserir a treballar ràpidament. Tenim alumnes des de 16 fins a més de 50, 55 i no sé si algú arriba a 60, i gent que pel que sigui vol fer una reorientació professional en un moment donat, s'ha quedat a l'atur i diu ara o me n'he cansat, i en 2 anys pots fer un cicle, fas les pràctiques i pots estar actiu
en el mateix o en un altre sector. També gent que té experiència professional pot capitalitzar-la i no li cal fer tots els mòduls. Vale, això també és important, eh? Formatiu. Sí, sí. Poden vindre allí, se'ls fa un procés d'acreditació de competències que es diu, se mira tot el que aquella persona ja sap per la seva experiència laboral i se li indica o se li recomana quin itinerari hauria de seguir per a poder acabar de treure's aquell títol. Carles, torno a recordar les dates, molt important per a aquelles persones que ens estan escoltant, tal com ha dit el seu director, fer la preinscripció independentment de si visites les jornades o no, però és important fer la preinscripció perquè les places són limitades, hi ha molta demanda. Dia 24 d'abril, dimecres a les 7:30, cicles formatius de grau mitjà, itineraris formatius específics, programes de formació i inserció. Dimecres 8 de maig, a les 7:30 també, cicles formatius de grau superior i cursos d'especialització. Espero no haver-me equivocat. Perfecte. Carles, centre especialitzat en formació professional, l'IES Montsià. Podríem parlar de que és un dels centres més complets del territori? L'Institut Montsià és un dels centres, bueno, complets, específics de formació professional, és un dels grans del territori i un dels grans a nivell de Catalunya també. Oferim tota aquesta formació que has dit específica de formació professional inicial, però després també oferim molts altres serveis per a les empreses. Nosaltres tenim una carta de serveis que també es pot consultar a la pàgina web, on s'ofereix a les empreses fer formació contínua a mida, fem formació ocupacional també, fem el que hem dit d'acreditació de competències, hi ha diverses maneres de fer això. O sigui, tenim programes d'internacionalització, l'any passat van anar jo crec que més de 80 alumnes i en total més de 100 persones a l'estranger a fer pràctiques, van anar a Itàlia, Malta, Portugal, Irlanda, França, molts de llocs, d'acord? Molts alumnes fent pràctiques a l'estranger, tenim programes d'emprenedoria, o sigui, tenim tot un munt de coses. Hi ha un ventall d'opcions és molt important i, com dic, pues està en la realitat de la, no? El que passa en la societat actual. Carles, moltíssimes gràcies per haver vingut. Molt pendents estos dos dies de les jornades de portes obertes. Hi ha alguna cosa més que ens haguéssim deixat? Algo que vulguis afegir? Pues només agrair-te, Àngel, pues que m'haguésseu convidat i haver-me donat l'oportunitat de promocionar dins del territori i tots aquesta gent que, sobretot ara, els que esteu fent quart d'ESO, els que estigueu pensant què és el que voleu fer el curs que ve, tant si ho teniu decidit com si no, pues que poguéssiu vindre en aquesta jornada de portes obertes i que a partir d'aquí pues, féssiu la vostra tria, ben informats i ben informades de tot el que hi ha i totes les possibilitats que tenim al territori. Perfecte. Carles, jo mira, ara estava fent una memòria, t'ho pregunto ja des de la meva ignorància. Tota aquella gent que ens està escoltant del Maestrat poden accedir, no hi ha cap tipus de problema. Tenim alumnat del Maestrat, tenim alumnat de totes les Terres de l'Ebre i més enllà. O sigui, perfecte. Que, sí, es pot vull dir que aquells que ens estan escoltant de Peníscola, Morella o Benicarló, si tenen aquell cicle a l'Institut Montsià, poden vindre sense cap tipus. Tothom benvingut. Perfecte. Carles, moltíssimes gràcies. Bona jornada. Molt bé, gràcies. Has decidit què vols ser? Millora la teva trajectòria professional cursant els cicles formatius de grau superior i els cursos d'especialització a l'Institut Montsià d'Amposta, on adquiriràs experiència pràctica a través d'un ampli ventall de programes d'innovació en contacte directe amb el món de l'empresa, amb flexibilitat i acompanyament personalitzat. T'esperem a la jornada de portes obertes el dimecres 8 de maig a les 7:30 de la tarda. Institut Montsià d'Amposta. Més informació sobre l'oferta educativa a la web del centre.